Dissabte a la tarda el Cardedeu es va enfrontar contra el Sarrià de Ter. En els primers minuts el Cardedeu volia demostrar que volia guanyar aquest partit, però el Sarrià de Ter es mostrava més efectiu en el seu joc i van marcar. El Cardedeu va apretar més i més i va aconseguir-se avançar-se en el marcador, però els visitants apretaven més i van aconseguir situar-se al cap davant del marcador, fins a la primera part. Semblava tot perdut pel Cardedeu, però els locals a la segona part es van esforçar i es van tornar a posar cap davant del partit. Però al final no els va servir de gaire, ja que els visitants van acabar guanyant el partit per 18-20.